A totes les persones que tenen por, els envio un missatge de serenor i tranquil·litat. No ens desviarem ni un mil·límetre del progrés social i econòmic, el diàleg, el respecte a la discrepància i la voluntat negociadora. Hem de desescalar la tensió i no incrementar-la. És sabut que des de l'endemà mateix del referèndum s'ha posat en marxa diferents iniciatives de mediació, de diàleg i de negociació a nivell nacional, estatal i internacional. Algunes d'aquestes són públiques i d'altres encara no ho són. Totes són molt serioses i eren difícils d'imaginar tot just fa un temps. Avui, el govern de Catalunya fa un gest de responsabilitat i generositat i torna a obrir la mà al diàleg. Carles Puigdemont, 10 d'octubre de 2017. Han passat 3 anys d'aquell discurs i ha plogut molt fins que aquesta setmana Junqueras ha escrit una carta que ha provocat uns escarafalls que tenen ben poc sentit. Doncs no hi deia gaire res que no s'hagi dit sempre. El to i la interpretació li han posat d'altres. Sigui com sigui, n'hi ha uns que porten 3 anys obrint camí, essent trencagells i sortint de la zona de confort, dient a l'audiència la veritat i no només allò que vol sentir. Té costos, però també té rèdits, doncs l'alternativa és castigada perquè es percep com un engany o un fum difós inconcret. D'altres es limiten a quedar-se quiets mirant com els fan la feina o aprofiten per cercar i assenyalar botiflers. Òbviament, ningú pot esperar que tot de sobte el PSOE s'emboliqui o abraci estelades. I qui recrimina Esquerra per no haver-ho aconseguit no passa ni l'examen de primer de manipulació. Doncs és quelcom que ningú ha pensat ni ha promès mai. Ben al contrari, sempre s'ha dit que la desconfiança és gran i que certes enteses no han provingut de la bona fe, sinó de la necessitat. I els acords, gairebé sempre, són fruit d'això. La valentia es demostra fent accions valentes i li pertoca a tothom ser-ho aquí i allà, més que mai. Ara és l'hora. Som-hi, doncs, conxorxem-nos per ser valents, per parlar de tot i amb tothom. Comencem.